Doncs precisament la majoria dels casos del que parlem no fan referència a diputats ni a polítics a nivell de la Generalitat o del Parlament, sinó que es refereix sobretot a ajuntaments. Es tracta dels de... ajuntaments que, per exemple, avui reunits en l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, a la Mella de Mar, han aplegat totes les denúncies presentades per l'administració de l'Estat contra els ens locals per tot el procés sobiranista. Aquestes demandes les hem apilades en diferents grups. El primer grup, 116 denúncies, fan referència a ajuntaments, aquí ho veiem, ajuntaments que en un moment o altre han mantingut la bandera estelada i no han issat la bandera espanyola. Un altre, un segon grup, serien les 47 demandes que fan referència als consistoris que es van declarar territoris catalans lliures i sobirans. Un tercer grup són el que faria referència als ajuntaments que paguen els seus impostos a l'Agència Tributària Catalana. D'aquests 106 que aquí hem pintat, hauria 80 que ja s'haurien desestimat. I encara, el més nombrós, i que per això els ensenyem ara pintat en el mapa de Catalunya, estem parlant de 280 municipis que van donar suport a la resolució de ruptura del Parlament de Catalunya. En aquest cas, aquí els veiem dibuixats i sobreposats amb les altres causes, en aquest cas, d'aquests 280, n'hi ha dos que s'han obert en causes judicials als ajuntaments de Vic i de Deltebre. Tot això s'ha traduït, finalment, en centenars d'ajuntaments que acumulen unes i altres causes. Avui, l'última que s'ha sabut, la del cas de Vic. Aquest és Joan Coma, regidor de la CUP a l'Ajuntament de Vic, a qui la Fiscalia de l'Audiència Nacional demana ara que sigui investigat per un delicte de sedició. L'origen serien les declaracions de Coma instant a la desobediència durant el ple municipal en què es va donar suport a la resolució sobiranista aprovada pel Parlament de Catalunya tot arran d'una denúncia del regidor d'extrema dreta, Josep Anglada, de Plataforma Bigatana. Ens reafirma amb la necessitat que des d'aquí fem pinya i que tirem pel dret amb la via democràtica i no violenta cap a la independència del nostre país. L'Audiència, que ja ha obert una causa als consistoris de Vic i del Tebre per aquesta mateixa qüestió, posa ara per primera vegada en el punt de mira un regidor concret. El fiscal ha enviat la petició al jutjat número 2 de l'Audiència, que presideix Ismael Moreno, el mateix magistrat que va empresonar els titallaires de Madrid. La notícia ha coincidit amb la reunió de l'executiva de l'Associació de Municipis per a la Independència, que ha decidit plantar cara. Ens personarem a l'Audiència Nacional i veurem fins allà on hem de portar aquest procés un Moreno a Europa, home, no el deixarien exercir amb l'historial que té de policia franquista, amb les opinions L'alcalde de Deltebre també subratlla la diferència de criteris entre el jutge Moreno i els altres magistrats, que han arxivat els casos d'Igualada, Sant Cugat del Vallès i Premià de Dalt. En aquest cas tots els expedients que s'han obert de diferents ajuntaments estan tots, s'han anat tancant tots, s'han anat arxivant tots, excepte els del jutjat d'instrucció número 2 de l'Audiència la Nacional. La CUP emplaça els ajuntaments a desatendre les peticions d'informació que el jutge Moreno està fent mitjançant els Mossos d'Esquadra a tots els ajuntaments que van donar suport a la resolució del Parlament. També demanen als Mossos que desobeixin aquests requeriments.